Estic aquí, està gravant, el Max està fent un directo. Estic aquí a classes, al racó d'en Quico, un petó des del FIC, xavales. Gràcies, Max, per la teva col·laboració. Avui aquest matí he cagat dos cops, no és broma, he cagat dos putos cops. Són les 12, m'he llevat a les 10:30 i he cagat ja dos putos cops. I no porto calçotets. Què us sembla aquesta idea de tatu? Em vull tatuar això a l'avantbraç esquerre o dret, vale? I, bueno, digueu-me als comentaris què us sembla, però potser aquest estiu em veieu això tatuat en algun dels dos avantbraços. Soy una avioneta, mira cómo vuelo. ¡Ah! ¡Chuta! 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 ¡Ay, ay! Què tal? Com esteu? Avui fa un dia d'aquests lluviosos, no? Mira, aquests que els youtubers aprofiten per gravar, no? Perquè diuen, què faig amb ell i després vaig a gravar, no? I, bueno, l'altre dia vaig a publicar un vídeo a Instagram, dos vídeos, en veritat. Vaig proposar 4 vídeos, vale? I us vaig preguntar que diguéssiu, quin és el vídeo que volíeu que pengés pròximament al canal. En aquest vídeo les propostes eren les següents. El gameplay del Hearthstone, Quico el Contacontes 2, un setup de com gravo, de com ho faig, i un unboxing de les coses de Japan Weekend. Els resultats van ser aquests. Joder. Jona Cintan diu unboxing de la Japan Weekend, Joan Prit diu el Hearthstone, m'han escrit. Et rebento pallasso, vine a jugar al LOL of Legends, també m'han escrit. Elisenda Casabona diu Contacontes. Quitus diu jo vull el Contacontes. Andreu Tolrà 83 diu jo vull que ens parlis de la cresta, o sigui Contacontes. Ulmet 4 diu el que em saludis. Vale, fa molt de temps que em demanes que et saludi, doncs aquí, amb tots vosaltres, Ulmet4 et saludo, vale? Seguiu-lo, el seu Instagram es diu Ulmet4, Olmet4, i en veritat es diu Pau de Olmedo. Hola, Pau de Olmedo, què tal? Bones, et saludo en un vídeo de Quico, què tal? Ja està fet! Joaquim 2000 ens diu gameplay de Minecraft. Òbviament! Aquí el tens. Bueno, doncs, benvinguts a un nou gameplay del Minecraft. Estem aquí a crear mundo nuevo. Sí. Bueno, Murdio és una puta merda, per tant, ho veieu tot com una puta merda. Sé que és un vídeo molt original, sí. Tinc un bloque de terra ara mateix i, doncs, anem a tallar fusta. I, bueno, aquí estem tallant fusta, un tros de fusta. Merda, se'ns ha caigut, xavales. Crec que intentaré anar-lo a buscar. A veure, xavales. Merda, ens hem mort. Està sent molt emocionant això. La primera mort del dia. Cuidao, que se viene. 200 likes si voleu el segon vídeo. Adeu. Gemauchiha 14 ens diu fes un unboxing del Japan Weekend, vale. Llavors tenim 3 del Quico Contacontes, 0 del gameplay de Hearthstone, un del setup, en veritat, perquè per YouTube m'ho diu un que es diu Segal, el faré algun dia, però no ha sortit guanyador, 2 de l'unboxing i crec que ja ho he dit tot, m'acabo de fer molt l'olla. Però bueno, el cas és que ha guanyat Quico el Contacontes i per tant, òbviament ja ho heu vist en el Twitter, en la miniatura, això és Quico el Contacontes 2. Yeah! Quico el Contacontes 2. Quico, deixa't ja de putes merdes i comença amb el puto vídeo, que tots hem vingut aquí perquè volem saber com t'has fet la puta cresta que tens al cap, tio. No m'expliquis la teva vida, que vull que m'expliquis com t'has fet la cresta, puto clickbait de merda, vengut, joder, D'acord, doncs comencem amb l'explicació, no? Això és Quico el Contacontes 2 i ja us explicaré com això d'aquí va arribar al meu cap. Sí, senyores i senyores,
Això d'aquí, aquesta cresteta d'aquí que veieu, tan bonica, tan skinhead Rastafari, vale? Ara em diuen que sóc skinhead Rastafari, doncs no sé el que sóc, vale? Però sé que tinc una cresta aquí. Ja us explicaré com me vaig arribar a posar el meu cap, no? Pues per ser el vídeo, per ser el puto vídeo, encara no hem començat i portem 6 minuts de vídeo, que segurament editat seran menys, però bueno, encara no he començat. És que... Doncs bueno, per explicar-vos aquesta història ens hauríem de remuntar el dia 23 d'abril, dia de Sant Jordi, d'acord? Dia de Sant Jordi, era un diumenge, òbviament, com tots sabeu. I bueno, doncs, aquell dia jo havia d'anar a l'Ajuntament del meu poble, a la plaça de l'Ajuntament del meu poble, i allà hi havia diferents paradetes, no?, de gent que ven llibres, etc. Jo estic a una entitat, per dir-ho d'alguna manera, que es diu Diabòlics Anònims. No sé si veu tots el que són els Diabòlics Anònims, els Diables, vale? Però normalment alguns pobles tenen un grup de persones que es fan dir els Diables, i aquests Diables doncs cremen i tal, fan correfocs. Què és un correfoc? Us preguntareu. Un correfoc és un recorregut que es fa per un poble, normalment de nit, vale? I amb tambors, amb una música, i tu tens una massa, vale? Que és un pal així, un ferro, li fots una carretilla, que és com un petardo que gires i fa foc, i llavors vas cremant, la gent es posa a sota i tal. No sé, espero que tothom sàpiga el que és un correfoc, si no, qui feu al meu canal? Si no ho sabeu, aquí està el Quico per explicar-vos-ho, sempre, guapo! I bueno, això, doncs, jo estava amb aquesta associació, és que no és associació, és més bé entitat. Jo estava amb aquesta entitat, vale? I bueno, doncs havia d'estar tot el dia a la paradeta, no? Veníem samarretes, rodes de xutxes, rodes normals, etc. I el cas és que vaig anar al matí allà, vale? Estàvem al matí, estàvem parlant de la vida, vale? No sé, me'n recordo de què estàvem parlant, però parlant de la vida, doncs va sortir el tema de rapar-nos, i el Ruben i jo, el Ruben és un altre diable, em va dir, que jo em vull rapar, i jo vaig dir, hòstia, doncs jo també tinc pensat rapar-me. Què em volia fer jo? Jo tenia pensat rapar-me tot el cap, vale? I això també treure-m'ho, i no sé, o sigui, va ser un, jo em vull rapar, Ruben, i ell em va dir, hòstia, doncs Uri, jo també em vull rapar. I llavors va sortir una tercera persona que és l'Alba, que també és una diable, i va dir, doncs jo tinc una màquina de tallar cabells a casa, i jo, I nosaltres, què? Doncs porta-la aquesta tarda, i llavors jo vaig anar a casa, es van quedar allà dinant unes pizzas, jo vaig anar a casa, i vaig anar a dinar, uns macarrons, per cert, molt bons, i bueno, i després vaig tornar, era la tarda ja, i llavors allà va ser un, t'has recordat? Va fer així, va treure la màquina, i jo, sí! I va ser molt graciós perquè em dic, bueno, vale, va, pues rapem-nos, no? El cas és que estàvem a la puta ajuntament, a la plaça ajuntament, no? I ja us deixaré una foto per aquí que he penjat a Uri Rastas, ara us la deixaré per aquí, vale? Però el graciós és que ens vam començar a rapar al mig de la puta ajuntament, va ser un, vam agafar una cadira, aquí estava la nostra parada, doncs jo estava aquí al costat de la nostra parada, rapant-me, ara ja ho haureu vist a la foto, i era molt graciós perquè hi havia nens i pares i gent mirant-nos i dient, aquests dels diables estan molt locos, que fan putos hippies rapant-se davant de l'Ajuntament, i allà hi havia com una rotllana, jo rapant-me, la parada, alguns més dels diables mirant, i després una rotllana de penya del poble mirant com rapaven. Va ser bastant graciós. Bastant divertit també. Lo guai també va ser que no em vaig poder dutxar després i vaig estar, bueno, fotent cap a la font un ratillo. Va ser gratis això, va agradar molt. I res, i va sortir bastant bé, no sé si us agrada veure tota aquesta crestilla. A mi m'agrada bastant, la veritat. Tinc pensat deixar-me-la créixer, vale? I l'altre dia, vaig estar parlant amb alguns de la classe i em van dir, no hay huevos a fer un reto i que et tenyeixes la cresta. I jo, que no hay huevos a què? I bueno, no sé si m'arrepentiré d'això. Crec que no, perquè espero que no arribem als likes que jo ara proposaré. Sincerament, espero que no arribem als likes que jo ara proposaré, perquè si no m'hauré de tenyir. Se viene! Si aquest vídeo... És que Sema, Sema, ja estic cagat i no sé si m'arrepentiré molt de dir el que jo ara diré. No ho sé, crec que m'arrepentiré moltíssim i la nòvia me va dejar, seguro. Si aquest vídeo arriba, vale? als 100 likes, senyors i senyores, si aquest vídeo... És que m'estic agafant aquí la tetilla del pezón perquè estic prou nerviós, Si aquest vídeo arriba als 100 likes, 100 likes... És que ara estic pensant el color en què em puc tenyir la cresta del color. Si aquest vídeo arriba als 100 putos likes, em tenyeixo la puta cresta, joder!
Vale, no sé si m'arrepenteixo moltíssim d'haver dit el que acabo de dir. No us he dit el color de la cresta perquè no sé quin color seria, però com crec que no arribarem i tinc l'esperança de no arribar, espero no haver-me de tenyir el cabell i ja està, perquè penseu que si em tenyeixo el puto cabell, no sé com van aquestes coses, però crec que s'haurà de descolorir el cabell, s'haurà de no sé què, i perquè torni al color original em costarà molt i no sé si me l'hauré de treure, i a la puta merda de la cresta amb el que m'agrada a mi i no me la vull tallar, sincerament. Però és que clar, si me la talleixo, doncs després el cabell crec que em quedarà fet una puta merda i no podré recuperar el color original, no? El color bo. Llavors me l'hauré de rapar i això és una putada. Però bueno, jo ho he deixat aquí, vale? Si aquest vídeo arriba als 100 likes jo em tenyeixo la puta cresta i ja penjaré una foto a Instagram dient-vos el color. Però, de moment, espero que no arribi als 100 likes, vale? De mitjana tenim uns 20-30 likes. Sincerament, espero que no arribem als 100 likes. I bueno, no sé, hem assolit ja els 10 minuts per al partner, això ho veig, todo bien, todo correcto, jo que m'alegro. I ja està, no sé, és que estic aquí mirant el guió, vale? El guió, i ja aquí parlant de la vida. I ja he deixat d'escriure el guió, per tant ara estic improvisant, no? I res, jo crec que deixem el vídeo aquí, vale? Espero que us hagi agradat la història de jo explicant com em vaig fer aquesta maldita cresta. Espero que no arribem als 100 likes, sincerament, perquè no me la vull tenyir i m'agrada com la tinc ara. Potser se m'ha pirat la pinça, però bueno. Espero que us hagi agradat el vídeo, doneu-li... No li doneu un like, vale? No li doneu un like. I comenteu el que vulgueu, compartiu el vídeo. Subscriviu-vos si no ho heu fet, li podeu donar a la campaneta al costat del subscriure-us, perquè així us avisa cada cop que penjo vídeo, no? Tinc algun amic que ho ha activat i cada cop que penjo vídeo el segon, primer comentario. I jo... Bien, grande. I bueno, això simplement ja està, no sé... Adeu. Adeu, és que m'encanta gravar, no m'agrada despedir-me dels vídeos, tio. No m'agrada. Adeu, que vagi bé. Un petonet. Foca't, el petó s'ha d'enfocar ara. Ara.